De la ciutat de Tarragona a la figura de Lluís Companys. Abans que res, gràcies al grup Sona Gralla per la seva interpretació musical que ha obert aquest acte. Un acte per commemorar el 77è aniversari de la mort de Lluís Companys a mans del feixisme. Enguany, ja ho sabeu tots, ens trobem en un context polític i social realment excepcional. El record i homenatge a Lluís Companys arriba just 15 dies després de les brutals càrregues policials que van patir a la nostra ciutat i en altres indrets del país i enmig de dies claus en el procés d'independència.
Avui, doncs, més que mai, tornem a reivindicar la figura de l'únic president d'Europa, escollit democràticament, que va morir afusellat en el context de la Segona Guerra Mundial. Avui, més que mai, posem en valor la trajectòria i el compromís de l'últim president de la Generalitat Republicana per respondre declaracions miserables de dirigents polítics que amenacen l'actual president de Catalunya amb comparacions indignes amb la de Companys. Avui mantenim la memòria i el llegat del president Companys, que va lluitar fins a la mort per les llibertats nacionals i per la justícia social del nostre país. I avui, recordem, 15 d'octubre del 2017, commemorem el Dia Nacional en memòria de les víctimes de la Guerra Civil i la repressió franquista. Aquest, per tant, també és un acte de reconeixement a tots els tarragonins i tarragonines, catalans i catalanes, que van patir la repressió ferotge de la dictadura. Benvinguts tots i benvingudes a aquest acte de la ciutat de Tarragona d'homenatge a la figura de Lluís Companys. Té la paraula a continuació el filòleg, escriptor i professor de la Universitat de Rovira i Virgili, Magí Sunyer. Bona tarda. Som aquí per... Ara sí? Bé, som aquí... Se sent? Som aquí per homenatjar Lluís Companys en l'aniversari del seu assassinat. Lluís Companys és un mite, més enllà dels encerts i dels errors de la persona. Perquè un mite representa, en cas contrari, s'oblida. El mite sempre supera el personatge. Alguns n'hi han existit, però són molt vius entre nosaltres. Exemple, Antígona potser no va existir, però representa la justícia contra la llei injusta. I quan la invoquem, ens importa ben poc si a l'antiga Grècia hi va viure de veritat una noia que es deia Antígona i va enterrar son germà contra els decrets d'un tirà. Lluís Companys va existir. El seu mite s'apuntava en una biografia que, com la d'altres, però ell ho comprendia, representa les lluites a Catalunya per aconseguir una societat lliure i més igualitària. La biografia ens parla, entre moltes altres coses, de l'home que als 18 anys a la universitat va fundar amb Francesc Layret i Humbert Torres l'Associació Escolar Republicana, que va participar en la creació de Solidaritat Catalana, que després de la Setmana Tràgica va ser empresonat, que va exercir d'advocat laboralista de sindicalistes. Ens parla de l'amic de Francesc Layret, assassinat quan anava a defensar-lo, de l'amic d'infantesa de Salvador Seguí, el noi del sucre, del deportat l'any 1920 a Mahó, del que va participar en l'organització de la Unió de Rabassaires, del que va ser empresonat moltes i moltes vegades per causes molt diverses i que amb la República va ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona per Esquerra Republicana de Catalunya, diputat a Corts Constituents, va votar a favor del vot femení, primer president del Parlament de Catalunya, ministre de Marina amb el govern Azaña, president de la Generalitat de Catalunya, impulsor de la llei de contractes de conreu, el que el 6 d'octubre va proclamar l'Estat català i després va ser empresonat, del que va ser retornat a la presidència l'any 1936 després de les eleccions, del que el 1940 va ser detingut pels nazis i afusellat pel franquisme. Tot això és la persona, és la història, és la biografia.
però el mite de Companys va agrupar en un sentiment escriptors de mena molt diversa. Ventura Gassol, Pablo Neruda, Manuel de Pedrolo, Maria Àngels Anglada i molts altres. Vull llegir ara un text en prosa molt breu d'un escriptor i polític espanyol, Ángel Osorio, un polític de dretes, però fidel a la República, i que va defensar Companys el 6 d'octubre. Ja veureu per què el llegeixo. Diu, passaran los años y toda la piedra de Cataluña será poca para erigirte lápidas y estatuas. Pasarán los años y todos los gobernantes te mirarán como ejemplo luminar y guía. Pasarán los años y los niños catalanes se educarán reverenciando tu nombre, bendiciendo tu memoria, conmoviéndose ante tu grandeza. Que serveixi això, aquestes paraules dites per un polític de dretes espanyol, serveixi d'homenatge a l'escola catalana, avui vilipendiada com a objectiu. Avui vilipendiada com a objectiu que és sempre l'escola del feixisme, d'un partit, d'un altre partit i encara d'un altre partit, per desgràcia. Recordem totes les campanyes contra l'escola a Catalunya, a les Illes, al País Valencià. Bé, el mite de Companys es fixa sobretot en l'afusellament, en el moment de l'afusellament. Hi ha poemes molt diversos, molt emotius al respecte. S'assenyala en aquest punt la contraposició entre la llibertat i el totalitarisme. La llibertat com una constant de l'esperit català, en una poesia, us en llegeixo només uns versos, de Joan Brossa, en què, en el final, Rafael Casanova i Lluís Companys són associats. Diu, Brossa, el teu exemple es dreça com un cim que ens fa bullir la sang dintre l'abisme. I tot té la sortida en aquell crim, un dels més vils dels nazis i el franquisme. Divers et dreces en un sol llorer i símbol d'una lluita sempre nova. Ets Rafael Companys, el conseller, i el president, en Lluís Casanova, per indicar el lligam de la lluita per la llibertat que fa tant de temps que dura en aquest país. Per tant, la llibertat com a senyal dels catalans, des de la Generalitat antiga i en la Generalitat contemporània, la mort heroica, l'al·lusió a la cançó de Bac de Roda, mort en la Guerra de Successió, l'execució, apareixen en una altra poesia, aquesta d'un tarragoní que la va escriure a l'exili, que era Antoni Rovira i Virgili. Llegeixo un fragment de El senyal al pit, d'Antoni Rovira i Virgili. Aquest senyal és la llibertat. President de Catalunya, el del novell general, com a lloc del teu suplici t'han triat un lloc ben alt. No has volgut calçat que et privi de tocar el sagrat terrer. No has volgut els ulls cap vena que et privi de veure el bé. El castell de les tragèdies et dreces a peus descalç. Petges la terra i la guaites entre clarors matinals. L'oreig una veu et porta des de la plana de Vic. Ressò profund de la història, la veu d'un màrtir antic. No et mataren per traïdor, ni tampoc per ser cap lladre. Et maten perquè, com jo, has volgut lliure la pàtria. Trèmol, l'oficial mana fer foc, o màxim dolor. Per Catalunya, tu crides,
amb veu sense tremolor. La descàrrega impia el teu cos aforarat, les parpelles piadoses sobre els teus ulls s'han tancat. Per les ferides obertes la noble sang ha sortit. Sobre el cor, el tret de gràcia, roba i carn en vermellit. President, quan tu mories, duies el senyal al pit. Insisteixo, aquest senyal és la llibertat. Els mites es reconeixen per l'adhesió dels que defensen els valors que representen i per l'aversió dels que defensen els contraris. En el seu assassinat van col·laborar l'Alemanya nazi, que el va fer presoner, la França de Vichy, col·laboracionista amb els nazis, on va ser agafat, i l'Espanya de la dictadura franquista, que l'havia reclamat i que el va afusellar després d'un simulacre de judici. L'Alemanya i la França, alliberades del nazisme, han demanat perdó per la seva intervenció en la captura del president Companys. L'Espanya actual, que vol que creguem que és democràtica, no tan sols no ha anul·lat el simulacre de judici que va preparar l'afusellament, sinó que utilitza la repressió contra el president Companys per amenaçar els polítics escollits pel poble de Catalunya. Recentment, Tarragona no ha tingut un paper gens lluït en la reparació. El mite continua viu perquè representa una realitat i uns desitjos. En l'homenatge al president Companys en l'aniversari del seu assassinat, l'únic crim d'estat d'aquestes dimensions comès en un president de país democràtic, tinguem ben presents els valors que van associats al seu mite. Democràcia, república, catalanisme i igualtat social. Visca Catalunya! Lliure! Moltes gràcies, Magí Sunyer, per aquesta glossa del president Companys, amb aquestes referències també a l'actualitat del moment. A continuació, l'acompanyament musical del grup Sona Gralla interpretarà l'Estaca. Thank you.
gràcies, Sona Graia. Anem a procedir ara a l'acte formal de l'ofrena floral que institucions, partits polítics, sindicats i entitats volen fer avui a la figura de Lluís Companys a motiu del 77è aniversari del seu afusellament. Una ofrena de diferents entitats i col·lectius que farem per ordre alfabètic. Així que comencem amb l'Assemblea Nacional Catalana. També l'Associació de Víctimes de la Repressió Franquista a Tarragona. Candidatura d'Unitat Popular. Comissions Obreres. Demòcrates de Catalunya. Esquerra Republicana de Catalunya. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Moviment d'Esquerres. Òmnium Cultural del Tarragonès. Partit Demòcrata Europeu Català. Partit dels Socialistes de Catalunya. Súmate. Unió General de Treballadors. I Unió de Pagesos. Si hi ha alguna entitat que potser no l'hagi mencionat, no queda ningú, no? Estan tots dits?
Doncs moltes gràcies a totes les entitats, partits polítics, sindicats, la institució de l'Ajuntament de Tarragona, en fi, a tothom que ha volgut col·laborar i participar en aquest acte de reconeixement de la ciutat de Tarragona a la figura de Lluís Companys, 77 anys després de la seva mort a mans dels feixistes. Acabarem aquest acte un altre cop amb l'acompanyament musical de Sona Gralla interpretant l'himne nacional de Catalunya, Els Segadors. Sí.